que més m'agrada és la possibilitat d'estar a llocs on, encara que tingués tots els diners del món, no podries. I de com Trump fa un tuit que és un tuit tan incendiari que és com necessitem una notícia. Això, el periodisme és clau, és imprescindible per la democràcia, és imprescindible per tenir una societat sana. Crec que als Estats Units s'ho creuen més que a fora. Actuen d'una manera en què com si no visquessin en un món multipolar. Jo crec que Estats Units és la primera potència mundial i és més, crec que Estats Units ho seguirà sent a els pròxims 5-10 anys. A ti, Trump, ¿qué te alcanza? Bienvenidos a Hablando con Guardia, el podcast para la gente como tú y como yo. Gente que ha salido de su zona de confort. ¿Qué nos deparará el futuro? Benvinguts a Hablando con Guardia. Avui de nou en català. Estic amb Javier de la Sotilla, vells amics i una persona molt interessant. És periodista internacional, viu als Estats Units, està seguint el dia a dia del que succeeix amb Trump, del que succeeix a Amèrica, i té moltíssimes cosetes que compartim nosaltres, però primer de tot volem amb l'audiència brindar per un bon estiu, així que salut. Salut a tothom. Ole. I a partir d'aquí, un cop ens hem introduït, volem saber qui ha vingut avui com a invitat, així que, Javier, qui ets, d'on vens, on vius i què fas? Primer de tot, un plaer estar aquí, moltes gràcies per tenir-me. Soc el Javi, tinc 28 anys, soc periodista i politòleg i visc a Cambrils, porto 3 anys als Estats Units treballant com a corresponsal per diversos mitjans espanyols. Estic com a autònom, anirem parlant al llarg de la conversa, però actualment estic treballant per La Vanguardia i RAC1 principalment, així com algunes teles, etc. Ja ho anirem comentant. I a dia d'avui, com comentàvem, vius als Estats Units d'Amèrica. Què és el que encara més et sorprèn de les ciutats, del país, de com funciona? A mi el que em va sorprendre molt des del principi i que encara em segueix sorprenent és la desigualtat que hi ha en aquest país. Estem parlant de la primera potència mundial, el país més ric del món. Arribes allà, et penses que tot serà... Realment ja vas amb una idea predeterminada, ja saps una mica el que trobaràs, però des d'Europa et sorprèn bastant veure aquesta desigualtat i aquesta manca d'un escut social, un escut de protecció social que fa i obliga molta gent a acabar vivint al carrer malgrat tenir feina. De fet, un dels primers reportatges que vaig fer quan vaig arribar als Estats Units va ser vaig veure un grup de homeless, un campament de persones sense sostre que estaven a 2 blocs de la Casa Blanca. I em va semblar bastant un bon exemple de la realitat, una metàfora de la realitat que està passant als Estats Units, no? O sigui, de cop veus el poder, en el cas de Nova York grans ratacels, en el cas de Washington veus el poder i just al costat veus campaments de persones sense sostre. És el que dius tu vius a Washington i una mica què és el que et dona l'oportunitat o com es dona l'oportunitat per anar a Washington, perquè no entenc que no qualsevol periodista internacional està a Washington. Sí, això, bé, jo vaig estudiar primer de tot periodisme i ciències polítiques i quan vaig acabar estava bastant desencantat amb el que era el periodisme, no veia un futur, veia que s'estava pagant molt malament i veia que no hi havia moltes sortides a nivell laboral. Llavors una mica em va dir, escolta, hi ha un concurs de la cadena SER on podíem presentar una idea de ràdio, vam presentar la nostra idea i vam acabar guanyant. Llavors entre els grups guanyadors van fer entrevistes individuals amb cadascú, llavors el guanyador, que al final vaig ser jo, li finançaven un màster. Llavors en aquell moment jo vaig dir, ostres, realment el que m'agrada és el periodisme, és el que sempre m'ha despertat una passió, una curiositat, i llavors vaig dir, em llenço a l'oficina i vaig fer periodisme internacional perquè realment el somni que sempre havia tingut era ser corresponsal, no? Llavors vaig fer aquell màster, allà, a part de que vaig tenir la possibilitat de tenir bons professors que, a diferència de la carrera, era gent que realment estava treballant de corresponsal, era gent que havia estat per tot el món i ara que li podies preguntar com es cobra, com t'has de moure, com fas contactes, què fas quan arribes als llocs. Són gent que em va despertar encara més passió, vaig recuperar aquesta motivació i vaig fer pràctiques al diari Ara i després a La Vanguardia, que són 2 dels principals mitjans a Catalunya, i vaig tenir la sort d'estar a la secció internacional. Va acabar això, llavors l'any següent, just quan vaig acabar el màster, em va venir una oferta de feina d'un diari d'economia que, sincerament, no era el meu, no m'agradava molt, però va suposar un repte i va ser interessant. Però quan ja estava a punt de deixar-ho, perquè estava realment bastant cansat i jo estava ja pensant
De fet, com potser altra gent que has entrevistat m'estava traient la visa del Work and Holiday anar-me'n a Austràlia, jo volia anar a Austràlia per guanyar una mica de diners i després anar a fer de freelance per al sud-est asiàtic, que era com la regió en què m'havia especialitzat. Just en aquell moment, en què estava a punt de deixar la feina, em va trucar el que havia sigut el meu jefe, el meu cap, al diari Ara, i em va dir, escolta, si vols anar als Estats Units tenim una plaça vacant, però bueno, t'hauràs d'anar allà com a freelance, no et donarà amb el que nosaltres et paguem per guanyar-te la vida, llavors és com hauràs de buscar-te la vida, buscar una mica més perquè ja està molt car, o sigui, ja, si vols després parlem del que es paga de lloguer, etc. Llavors, em vaig llançar a la piscina, vaig anar allà i bueno, Fins al dia d'avui. sí, fins al dia d'avui he anat treballant per diversos mitjans i ara porto ja, ara faré 3 anys. 3 anys, uau, es diu aviat, I actualment estàs treballant a La Vanguardia, has dit. En què es basa la teva feina? Perquè nosaltres entenguem, dius freelance, estàs a Washington based, però Sí. què vol dir que ets freelance per La Vanguardia? Si soc freelance, sobretot per La Vanguardia, clar, això és la feina que faig en el dia a dia. De manera general, dedico els matins a La Vanguardia i les tardes, nits a RAC1. Després, si passa alguna cosa molt important, doncs ho he de fer abans, no? Llavors són bàsicament 3 línies d'acció. Si la primera és seguir l'actualitat, que ara mateix en tram estem A tope? a tope, és un no parar, no paren de passar coses, i quan passa alguna cosa, doncs potser em fan entrar per la ràdio, però jo ja he de tenir com la notícia preparada per La Vanguardia i tal. Aquesta és com el dia a dia, no? Després sempre estàs treballant en reportatges com més a mig i a termini, doncs parlant amb fonts, fent entrevistes, etc. No? I a part d'això, també és com que et vas movent pel país, no? A mesura que passen coses, o si tens algun reportatge pensat, per exemple, vaig anar l'any passat, vaig seguir tota la campanya electoral i doncs vaig fent algun reportatge des de la frontera. Clar, tu vas movent per tots els Estats Units. Clar, encara que estiguis a Washington, si alguna cosa passa a l'altre costat, hi has d'anar. Exacte. Això sempre hem d'estar atents a la notícia. Llavors tu proposes temes al diari, proposes temes a la ràdio, i si els interessa, doncs ho fas. No? Llavors el dia a dia vas sobretot seguint l'actualitat. A dia d'avui hi ha moltes xarxes socials, hi ha diferents tipus de mitjans, segueixen els tradicionals, segueix la premsa, la televisió, i com dèiem, no hi ha molts canals diferents. Quin ha de ser el rol d'un periodista, del periodisme en general, dins d'una societat? A veure, jo crec que el periodisme és clau, o sigui, és imprescindible per la democràcia, és imprescindible per tenir una societat sana, i un periodisme sa és imprescindible perquè això ho faci. No? Jo crec que el periodisme han de ser els ulls de la societat. I, sobretot, sempre ha de ser com de baix cap a dalt, no? O sigui, crec que el periodisme el que ha d'intentar és fiscalitzar el poder, com a interpretar, entendre la realitat i saber exactament el que passa, perquè també és veritat que estem plens de bulos, de desinformació, no? I això és una amb el que no es pot competir avui en dia. Llavors, crec que el periodisme ha de recuperar aquest prestigi que jo crec que tenia abans i que va perdre al llarg dels anys, i crec que s'ha de posar com per sobre de tot això i intentar explicar realment la realitat, ajudar a discernir entre el que és veritat i és mentida. Creus que a dia d'avui tenim una premsa que podríem dir-la imparcial? Sí, jo crec que és complicat tenir una premsa imparcial perquè sempre, o sigui, el periodisme forma part, és a dir, cada mitjà, per exemple, està finançat per diferents conglomerats, per diferents empreses, i per tant, sí, sempre serveix a uns interessos. Crec que el que hi ha d'haver és una premsa lliure, és per tant plural, hi ha d'haver diferents tipus de premsa i s'ha d'intentar aconseguir, o sigui, cada periodista des de dins, no? Des de dins ha d'intentar fer les coses el millor possible. Jo la majoria dels periodistes que conec, per no dir tots, fan bé la seva feina. Jo crec que si a vegades el periodisme ha estat desprestigiat és quan ha seguit els interessos que van per sobre, que potser van per empreses o per poder, no? Notícia, no? T'ha arribat X informació o has seguit l'actualitat i alguna cosa ha passat. Com te sentes tu a la taula, a un escriptor, el que sigui, i escrius aquell titular com et ve a la ment o com ho redactes? Quines són les claus que... Sí, aquest és un problema, o sigui, has de tenir moltes coses en ment. Jo en concret crec que mai se m'han donat bé fer titulars, sempre se m'han donat millor altres coses, una anàlisi més profunda de la realitat, però sempre intenta, o sigui, ets conscient que el que més llegirà la gent és el titular. I llavors has d'intentar fer un titular cridaner, però que
no sigui un clickbait parat. És a dir, jo no estic en contra del clickbait, crec que el clickbait si et porta després a la gent a clicar una notícia que realment és bona, doncs, tio, és el món en el que estàs competint, però, per exemple, a La Vanguardia intentem no fer aquest clickbait Sí, va. barat. Jo el definiria com a barat. Sí, jo crec que en un titular tu has de saber que et trobaràs dins la notícia, a no ser que sigui com un reportatge que pots fer-ho de manera més interpretativa, però no has de fer mira l'última novetat de no sé què i després no dius res al titular. Crec que el titular ha de resumir o ha de comentar una mica el que et trobaràs dins. Exacte, llavors, de quina manera ho faig jo? Últimament, o sigui, depèn bastant de cada notícia. Jo el que intento és primer fer el titular, és a dir, primer, o sigui, jo ja m'he informat, tinc com, diguem, tot el context, etc. He parlat amb les fonts que hagi de parlar, llavors arribo a la conclusió de que un titular, o sigui, arribo a la conclusió que vull fer un enfocament concret. Llavors, quan trec aquest enfocament, decideixo un titular, i quan decideixo un titular, començo a escriure. Però a vegades al revés, a vegades tu et poses a escriure, no et ve cap titular al cap, i a mesura que vas escrivint dius, aquest és l'enfocament que realment vull agafar amb el text, i llavors agafes el titular. No? Però va canviant, depèn bastant de cada notícia, depèn de com et trobis aquell dia t'ha inspirat, però sempre intentar doncs, això, que sigui un titular rigorós i que no estiguis faltant a la realitat. Sí que és veritat que moltes de les meves notícies tenen a veure amb Trump, llavors el que passa és que ell mateix les coses que diu, exacte, és a dir, ja és bastant, són cridaners els titulars, llavors no intento afegir-hi més clickbait del que ell ja et dona, no? I a vegades intento no caure en el seu propi missatge, perquè potser ell t'està donant, potser ja va un pas més enllà i diu, sé que la gent dirà això, de que jo he dit això, llavors tu intentes buscar una miqueta, no? Sempre sé que un polític sempre sap el titular que et vol donar, llavors tu has de saber si aquell és el titular o no, a vegades sí que és el titular, perquè ha dit una cosa tan descabellada que no pot ser que no sigui un titular. Entrem a que tu, et comentava, et conec de fa molts anys, i de sobte un dia a Instagram penges que s'ha perdut a la televisió o que has usat a La Vanguardia, que no és una portada, però sí un article important, etc. Com és aquella primera aparició a televisió? Com és aquell primer article publicat a l'Ara i després a La Vanguardia? Com et sents? I sí, la sensació. Ara, al principi, sents una mica el síndrome de l'impostor perquè tens 25 anys. Jo quan vaig arribar a Washington tenia 25 anys, els corresponsals que et vas trobant allà a Washington són gent molt contrastada i són gent que tu has vist a la televisió tota la vida i que de cop són els teus referents i de cop passen a ser els teus companys. Llavors el primer que sents és una mica síndrome de l'impostor, després passes això i dius, ostres, si han confiat en mi, doncs anem a intentar fer-ho el millor possible, no? Llavors, sents bastanta responsabilitat del que estàs fent perquè al final estàs informant sobre la realitat d'un país per a Espanya, no? Llavors crec que és bastanta responsabilitat. Això, primer va ser amb el diari Ara, després, jo quan vaig arribar als Estats Units, el primer que vaig fer va ser intentar parlar amb el màxim de periodistes possibles allà, que fossin corresponsals espanyols i que portessin un temps allà perquè m'expliquessin com funcionava tot plegat i els primers que em van ajudar molt van ser Francesc Garriga de Catalunya Ràdio, la líder de TV3 o les canals de la SER. Són noms que jo reconec. Jo si he sentat i els reconec, sé qui són. Clar, i després veus que quedes amb ells i són persones com tu i com jo que algun dia ens han tingut serà la vida i els hi ha anat molt bé i s'ho han treballat molt, no? Llavors és com veus que et vas traient una mica la síndrome aquesta de l'impostor. Llavors, vas quedant amb ells, et van explicar una mica com funciona tot i tu també els hi vas dient, escolta, que jo estic en aquesta situació, que soc freelance, he de buscar-me una mica la vida, si saps d'alguna cosa, d'algun mitjà que estigui buscant alguna cosa, no? I a partir d'aquí, et comencen a sortir. Exacte, i a partir d'aquí, ja pensen en tu i et comencen a sortir mitjans. Llavors, una mica el que fas quan arribes a un lloc nou, no? És intentar començar a moure't, buscar-te una mica de vida i a veure com surt, i al final ha anat bé. Al cap d'un any i mig, així, jo estava sobretot treballant amb el diari Ara i el diario.es, eren els principals mitjans. Començo a treballar amb la Sexta, a fer alguna connexió en directe i també ràdios i TVs colombianes. I llavors, des de principis de l'any passat, em truca a La Vanguardia, on jo havia fet pràctiques, el corresponsal que tenien s'havia jubilat i em van contactar a mi per començar a treballar amb ells i vaig cobrir tota la campanya electoral
i fins ara. Creus que és el moment on tu dones un salt diferenciador de carrera? Sí. Jo crec que sí, a nivell de prestigi. A mi és un diari que m'agrada molt, és un diari la veritat molt plural i que posa bastant en centre el tema del rigor i de l'honestedat a l'hora dels seus articles i crec que té bastant de prestigi del que hem llegit sempre a casa nostra, i llavors això crec que hem d'anar faig un salt. Crec que també RAC1 el que em dona és més aquesta visibilitat a la gent. Jo quan parlo amb els meus amics em diuen més t'he escoltat a la ràdio que no t'he llegit el diari, però alhora sento que el diari et dona més com aquesta part de prestigi. O sigui, en quin moment... Tu has d'estar nerviós, segur. O sigui, per la primera transmissió o encara que sigui el 5è article, saps? La quantitat de gent que llegeix o que t'escolta. Com gestionar aquests nervis i quin és el moment que és el més nerviós? Ostres, sempre les primeres vegades, no? Fan estar més nerviós. Jo el fet de ser autònom m'ha donat la possibilitat de col·laborar en diversos, o sigui, fer tele, premsa i ràdio, els principals, i també fer algun vídeo per YouTube, alguna cosa així. Llavors, crec que sempre les primeres vegades en què et fa sentir nerviós, la primera vegada amb un mitjà nou, etc. Jo la primera, crec que, responent a la teva pregunta, crec que la vegada que em vaig sentir més nerviós va ser la primera vegada que vaig participar en una tertúlia a una telecolombiana que es diu NTN24, va ser la meva primera aparició televisiva i va ser en una tertúlia, un programa que es diu Club de Premsa, que vaig ir més allà. Ens parles de temes d'actualitat i tu has de dir una mica la teva opinió de tot, interpretar una mica les realitats. Llavors jo vaig participar allà, crec que estava bastant nerviós, sempre em fica més nerviós el que és estar davant de càmera, crec que el meu és més escriure a la ràdio. I vaig fer el programa, crec que vaig fer prou bé, vaig acabar i li vaig dir al presentador i sabies que és la primera vegada que surto a la tele, i em va dir, bueno, no s'ha notat, però és com que em va donar uns quants consells i a partir d'aquí, doncs, la pròxima vegada ja estava menys nerviós, però és com que... I tenies menys nerviós, ja ho havies fet més experiència i tenies els consells, llavors no vas millorant i cada vegada... Exacte. Però sí que és això, crec que sí que sents bastant aquesta responsabilitat, sobretot al principi, de tot el que escrius, o sigui, com ho refas moltes vegades fins al punt que vas lent, però després t'ananes que has de buscar com l'equilibri he de publicar ràpid perquè així és com funcionen els mitjans actualment, però ara com fer-ho de manera rigorosa i no publicar mai res que no hagi revisat, que no hagis interpretat correctament. Un moment que t'hagi impressionat, o sigui, que tu l'estaves retransmitint, que tu l'estaves escrivint, que tu t'estaves informant i que realment t'impressionés, que diguessis uau, que estic aquí, que estic fent això. Jo crec que he tingut la sort d'arribar als Estats Units en un moment en què estan passant moltes coses molt interessants. Vaig tenir la possibilitat de cobrir tota la campanya electoral. Crec que el tema aquest dels sense sostre em va impressionar molt, però jo crec que el que més em va impressionar és quan vaig anar a Guantánamo. Vaig anar a la base naval dels Estats Units a Guantánamo, que és precisament el lloc on l'administració de George Bush, després dels atemptats de l'11 de setembre, va instal·lar allà una presó, la presó més cara del món. Ho va instal·lar dins del que era ja una base naval, on ja hi havia com soldats instal·lats i tal. Llavors jo vaig tenir la possibilitat d'anar allà amb un avió del Pentàgon a seguir les comissions judicials que hi ha allà, en concret del judici de l'11 de setembre, dels atemptats de l'11 de setembre. Vaig tenir la possibilitat d'entrar, o sigui, encara estan en fase prejudicial, encara no és un judici, porten allà més de 13 anys, però vaig tenir la possibilitat d'entrar allà, d'entrar al tribunal, de veure la cara als terroristes, a les persones que havien... Responsables dels atemptats. Sí, assumptes, però sí. En el fons, és a dir, aquesta gent sí que hi ha com moltes proves contra ells, el problema és que moltes d'elles també han sigut obtingudes a través de la tortura, i això és el que ha allargat molt com el procés fins a arribar al punt on estem ara, en el que s'està litigant molt sobre si s'aplica la Constitució o no s'aplica en aquest judici, sobre si s'han d'arribar a acords prejudicials perquè no tenim una manera de jutjar-los perquè les declaracions obtingudes a través de la tortura no serveixen com a evidència, etc. Llavors, a mi estar a la base de Guantánamo em va semblar bastant impressionant. És una base militar amb les seves escoles, els seus soldats desplegats, els seus bars, els seus hospitals,
és com una mini ciutat americana, però tu arribes allà i tot el que fas estàs escoltat per un militar. És a dir, tu no pots fer res. Sense tenir dos ulls darrere teu. Clar. Llavors, en el meu cas vaig dormir al campament militar i no podia sortir allà sense avisar abans de que surto i, per exemple, que vull anar a la platja, saps? O sigui, com tenies una mica de temps lliure, també anaves a la platja, però sí que al matí doncs entraves a aquests tribunals i senties com un lloc únic al món, només amb 4 periodistes. Wow. Llavors sí que senties com, ostres, com pot ser que encara estigui passant això? És a dir, com és que no estan jutjant aquesta gent als Estats Units? Ells estan jutjant a Cuba, on la legalitat no és tan clara, o sigui, hi ha un buit legal molt clar. Com pot ser que la societat americana ho permeti? Com pot ser que els diferents presidents hagin dit que tancaran Guantánamo i segueix obert? Per Guantánamo han passat 700 persones, la majoria musulmans i homes, que havien sigut capturats molts a Pakistan, a Afganistan, a diversos països de la regió després dels atemptats de l'11S. El que va fer als Estats Units va ser tirar des d'avions militars folletos, no? Dient, bueno, si trobes algun talibà o algun membre d'Al-Qaeda, algun terrorista, avisa'm. Llavors, molta gent va agafar els seus veïns, que potser no formaven part, llavors se'ls van emportar alguns d'ells primer a presons clandestines de la CIA, i després d'aquestes presons clandestines van anar a Guantánamo, on molts d'ells també van enfrontar tortura, van enfrontar molts anys de tortures. Jo vaig poder parlar amb un d'ells, que era el president Stapral, crec que tots allà, doncs, o sigui, d'aquestes 700 persones, ara n'hi ha només 30. Totes les altres o sigui, als Estats Units ha arribat a acords amb altres països perquè se'ls emportin, és a dir, els ha alliberat perquè no té proves de que no hagin format part d'Al-Qaeda o relacionats amb un tipus dels 30 que queden, sí que realment estan com en processos, però aquests judicis no arriben mai a un final perquè realment és això, o sigui, les proves han sigut obtingudes de majoria. Uau! Vivint allí, tu realment creus que segueixen sent la primera potència mundial? Jo crec que sí. Jo crec que els segueixen. Bueno, les dades et diuen això, les dades econòmiques. El tema és cap a on es dirigeixen, no? Però jo crec que sí. Crec que als Estats Units s'ho creuen més que a fora. És a dir, crec que els Estats Units estan, i especialment el govern actual, actuant d'una manera en què o sigui, com si no visquessin en un món multipolar, que a Europa està una mica més en decadència en aquest sentit, per part dels Estats Units, dels seus aliats, potser li dona a Europa una revifada, no? I fa que torni a tenir un paper una mica més protagonista en l'escena mundial. Jo crec que els Estats Units és la primera potència mundial i és més, crec que els Estats Units ho seguirà sent els pròxims 5-10 anys. El que no sé és què passarà més enllà d'això, no? Crec que l'administració actual el que està fent és deslligar-se, o sigui, com perdre part del seu, o sigui, com abandonar part del que li ha donat el poder que té en l'escena internacional. Crec que estava utilitzant el que es diu el poder dur, però hi ha una cosa que és el poder tou. El poder tou té molt a veure amb la influència cultural. Crec que la imatge que es té a Europa i als altres països dels Units, les enquestes diuen que estan empitjorant molt la imatge. Moltes d'aquestes coses que durant molts anys els han convertit en aquesta gran potència. Dit això, jo diria que seguiran sent un país ric i que tenen tot aquest leverage, no? Crec que tenen aquesta possibilitat que ens estan forçant acords comercials molt negatius per la Unió Europea, i la Unió Europea es troba que no té una gran capacitat de resposta. El mateix està passant en altres països del món, però alhora els Estats Units s'ha beneficiat molt del fet que Europa el consideri com a principal aliat, i potser Europa, després d'aquestes coses que estan passant, doncs... Ens dona compte en 5-10 anys que potser no ho ha de ser i ha de mirar cap a l'altre costat. Que potser ha de mirar cap a Xina, potser ha de mirar cap a Índia, potser ha de mirar cap a Àfrica, potser ha de mirar cap a altres potències emergents o regions, no? Llavors, bàsicament això, però sí que és veritat que crec que Estats Units seguirà sent la primera potència mundial. Hola, i ara mateix, imagina't que no passarà, però imagina't que ens trobem al carrer i no té ni idea de què són els Estats Units d'Amèrica. Com m'intentaria explicar-los?
Bueno, això és imaginar molt, Sí, realment. és impossible. imaginar molt. El primer que li diria és que és un país molt gran. És un país immens. És un país que des de... No, si aquesta persona coneix Europa, cosa que clara si no coneix els Estats Units, li diria que és un país enorme i que el seu tamany és més del doble de la Unió Europea. És un país amb moltes desigualtats. Té desigualtats de la costa cap a l'interior, de la ciutat cap al poble, cap a les zones rurals, de nord cap a sud. És un país que durant molts anys... és un país que va néixer com si... O sigui, els pares fundadors van dir que era un experiment nascut dels aprenentatges de la il·lustració i un experiment en el que es basaven en la llibertat, en la idea de llibertat i de democràcia i la separació de poders i de llibertat d'expressió. La idea era molt idealista, però tenia un pecat original. El pecat original és que tots els pares fundadors tenien esclaus, és a dir, la llibertat, no tots els homes són iguals. O sigui, ells deien que tots els homes són iguals, però no tots són iguals si els esclaus no els inclous dins d'aquesta definició. I crec que aquesta desigualtat d'origen és la base de totes les desigualtats que han vingut després, o de moltes d'elles. És un país que és el far del sistema capitalista, la meca del sistema capitalista, en tot el bo i el dolent d'aquest sistema capitalista. És un país que dona moltes oportunitats a la gent que vol emprendre, però alhora condemna els pobres a la pobresa en moltes ocasions i no ens hi dona aquest impuls o aquesta redistribució de la riquesa que ens podria donar aquest impuls inicial per realment tenir un ascensor social que és una mica la base sobre la que es basa als Estats Units. El somni americà, que és la idea que ve d'un immigrant que és capaç de començar des de zero i arribar a lo més alt de la piràmide social, és una que passa, però que passa en molt comptades ocasions. I crec que és per aquesta desigualtat inherent, jo crec, a aquest sistema capitalista tan radical, no? O sigui, sense aquesta protecció social que jo crec que és imprescindible perquè una societat avanci en conjunt. I tu, que vens d'Europa, tu has de treballar allà d'alguna manera. Com has gestionat el tema de la visa? És un tema molt important i crec que és un dels temes més candents ara mateix a la realitat americana. I com és per tu viure allí? Vius com a freelance? Com de cara als Estats Units, que sabem que és car, però com és de car, realment comparat amb Europa o comparat amb una situació actual, una ciutat com les nostres? Jo vaig anar amb una visa I, que és una visa per corresponsals, és una visa que només em permet treballar per mitjans estrangers, no em permet treballar per un mitjà allà, no em permet treballar el New York Times o Washington Post, i tampoc em permet treballar com per cap altre tipus de sector. O sigui, només puc treballar per periodisme i de mitjans exteriors, que pot ser qualsevol. Va dir, llavors, bueno, tens un sponsor, però realment als Estats Units, que és un país que sempre ha defensat molt com la premsa, la llibertat de premsa i una institució molt important, doncs té aquesta visa específica. Jo no sé si, o sigui, és una visa de 5 anys, jo no sé si quan l'haig de renovar està entrant al poder, doncs potser ens fiquen més dificultats, no? Però vas confiant en que sí. Després, sí que és veritat que la vida ja és molt cara. O sigui, jo em vaig trobar en una situació que quan vaig arribar allà pagava de lloguer el mateix que estava cobrant a Espanya. O sigui, el meu sou complet mensual a Espanya era el mateix que jo pagava per mes a Estats Units en un pis de 7 persones. Llavors, clar, és bastant bèstia el salt de diners i llavors, però sí que és veritat que, en el meu cas m'han adaptat en sou, llavors estic bé, diguem, per viure allà, però el cost de la vida és bastant alt. Allà sí que és veritat que es cobra millor i es pot arribar, el que passa que sí que les ciutats estan molt desmesurat i llavors hi ha molts, o sigui, precisament el tema que veiem a tanta gent al carrer, doncs és real i té a veure amb això, no? També és veritat que als Estats Units, al ser un país tan gran, té molt terreny per construir, llavors si te'n vas una mica a la ciutat realment és molt més assequible perquè és un sou d'allà, o sigui, tenir un habitatge per si crec que és més accessible allà que aquí. I parlant també, comentàvem sobre Trump. Trump o el seu equip, com tracta la premsa internacional respecte al local? Hi ha diferències? A veure,
Jo et diria com tracta el Trump a la premsa, en general, respecte a l'anterior. Després et respondre a la teva pregunta, però estem veient molts canvis amb Trump respecte a la manera de tractar els mitjans i el respecte que se'ns hauria de tenir. Per exemple, hi ha una cosa que és el full de la Casa Blanca, que és quan són els mitjans o són els periodistes que tenen accés a, per exemple, al despatx oval o quan puja al seu avió presidencial, l'Air Force One. I quan està en espais més petits, que no es pot acreditar a tot el món, hi ha una cosa que és el pool de la Casa Blanca, que solen ser les grans agències de comunicació, no? Les grans agències de mitjans de comunicació. Llavors, per exemple, Associated Press, que és una de les principals, li ha vetat l'accés a bastants dels seus periodistes, a bastants dels seus actes, per utilitzar l'expressió Golf de Mèxic en comptes del Golf d'Amèrica. Sona que ha renomenat el Golf de Mèxic per Golf d'Amèrica, o sigui, el nom històric és Golf de Mèxic de tota la vida. Llavors, això és un atac a la llibertat de premsa, bàsicament, i és una represàlia per no utilitzar la seva nomenclatura, la qual cosa és una excusa barata i simplement el que no li interessa és com fa periodisme a Associated Press, no? Llavors, el mateix està passant com en diferents mitjans. Després, el que tu m'has preguntat, la premsa local i la premsa de fora, ja des de la campanya jo ja notava una gran diferència. Per exemple, jo podia accedir acreditat a tots els actes del Partit Demòcrata, dels candidats demòcrates, primer Biden, després Harris, i en canvi en Trump mai em va acreditar cap acte, ni a mi ni a gairebé cap mitjà espanyol, només a l'agència EFE, i bueno, un mitjà de tant en tant, però principalment no deixava accedir als mitjans espanyols de manera acreditada. Llavors, l'única manera que podies anar era de públic, 4-5 hores de cua amb els seus seguidors, la qual cosa era una experiència, em donava per fer una crònica, però no... No amb la facilitat que hauria tindre un periodista. Que no ens dona la facilitat d'accés de la mateixa manera. Després sí que a la Casa Blanca tenim la possibilitat d'entrar, però després, en el meu cas, dins del despatx oval, o sigui... De la teva feina, què és el que més t'agrada i de què canviaries? Jo diria que més m'agrada és la possibilitat d'estar a llocs on, encara que tingués tots els dies del món, no podries, saps? O sigui, com d'estar a llocs molt diferents, o sigui, molt surrealistes, com per exemple el que va passar com és a Guantánamo, i també de conèixer gent, o sigui, em dona una excusa per parlar amb gent amb la que de normal no parlaria. Jo he anat a molts mítings de Trump i he parlat amb els trumpistes i són gent adorable i amb la que he tingut converses com molt interessants. També he tingut la possibilitat d'entrevistar l'exassessor de seguretat nacional de Trump, John Bolton, amb el qual es va distanciar. O per exemple, la persona en la que vaig basar el meu treball de final de grau, que és el Jason Stanley, un politòleg, un filòsof. Llavors he pogut parlar amb gent bastant interessant i és una excusa per entrar a noves realitats i a més m'agrada molt de la meva feina, doncs que, o sigui, jo soc una persona molt curiosa, llavors si ets curiós crec que el periodisme és una feina per tu i m'agrada molt informar-me i aprendre, cada dia estic aprenent coses noves i és molt interessant. Què canviaria? Crec que canviaria la dependència de l'actualitat, o sigui, de l'actualitat. El fet que no tinc uns horaris fixos, no? O sigui, jo estic a casa meva, estic amb uns amics prenent alguna cosa, o estic de festa i de cop Trump fa un tuit i és un tuit tan incendiari que és com necessitem una notícia d'això, que ha de deixar el que estigui fent, o Trump bombardeja Iran, també han passat aquestes situacions, i és com has de tornar a casa i vas de temps, saps? O sigui, no tens una altra. Pots no fer-ho, però tindrà conseqüències, en el sentit de... Tu tens responsabilitat sobre la teva feina, llavors és com una feina que ets molt dependent, no, del que passa en el dia a dia. Després, òbviament, intentes tenir caps de setmana i tal, però a vegades els caps de setmana... L'actualitat. Exacte. Llavors canviaria una mica això. I el seu autònom és una falsa llibertat o és una independència sobre els mitjans? Jo crec que em dona aquesta independència que moltes vegades busquem els periodistes perquè em permet dir que no si hi ha alguna cosa que no vull fer o que no estic d'acord. I en el meu cas en concret a mi m'ha servit molt
per provar diferents coses, no? Si m'ha servit per fer coses de premsa, de ràdio i de tele, que potser si jo estigués contactat per un mitjà no ho hauria pogut fer mai. Crec que per l'edat que tinc està bé això de ser autònom, buscar-se la vida, aprendre moltes coses que potser no faries normal, buscar-te la vida, buscar nous clients, i crec que a mi m'ha funcionat, no crec que sigui el que li pugui funcionar a tothom, però jo estic bastant content i sí que em veig en un futur estant contractat, no? Però de moment estic content amb la realitat actual. Última pregunta. Què estàs sentint al ser entrevistat i no sé qui ha entrevistat? Home, la veritat és que se m'ha fet bastant raro. No estic gens acostumat. De fet, m'havien dit de fer una entrevista i jo havia dit que no. Entre altres coses, crec que els periodistes no som la notícia, no hauríem de ser la notícia, però crec que en el cas del teu podcast és com que inspires a la gent i que pot ser interessant com que la gent escolti la meva història, llavors m'ha semblat interessant fer-ho i també és un format diferent, però en general no és el meu, a mi m'agrada fer preguntes. Exacte, tu ets curiós i t'agrada preguntar i saber aquella resposta, tu no vols donar informació, vols que te la donin, no? Exacte, és com que no vull santa càtedra de res, no vull dir jo això aquí he donat les meves opinions i tal, no? Però a mi m'agrada com fer preguntes i després plasmar el que les altres persones creuen i donar com els diferents punts de vista i però som estat interessant, sí. Comencem amb les preguntes ràpides. El millor reportatge que has fet? Guantánamo. Quin és el periodisme a Espanya en 3 paraules? En crisi, divers i que li costa competir amb el món digital. Una entrevista desitjada. Times. Si poguessis recuperar un personatge històric, a qui entrevistaries? Jimmy Carter, vaig poder anar al seu One Petrol fa poc i crec que és un president que tindria moltes coses a dir sobre el món actual. Un objectiu a 5 anys vista. Seguir en el món, o sigui, seguir sent responsable, crec que és una cosa que m'agrada molt i doncs potser fer-me més la meva firma i ser una persona més reconeguda dins del món. Et dic Trump, què et ve al cap? Narcisisme. Et dic Casablanca, què et ve al cap? Poder. Et dic Estats Units d'Amèrica, què et ve al cap? Desigualtat. El que més trobes a faltar de casa teu? El menjar. No sortir mai més d'Espanya o no poder entrar-hi mai més? Jo diria no poder entrar-hi mai més. O sigui, el món és molt gran, Àngels Castilla, però el món és molt gran. Llavors, sortir de la zona de confort és? alliberar-te. Doncs fins aquí l'episodi d'avui. Ha estat un plaer tenir el Javier Sotilla aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per venir, ha sigut un plaer. I el veureu, el llegireu, l'escoltareu o el veureu per la televisió. Així que fins aviat. Ciao, ciao.